l'ample. Primera pregunta, registre d'entrada número 571/12, relativa a ingerència del senyor Bestard, que formula la diputada senyora Fina Santiago i Rodríguez del grup parlamentari PSM, Iniciativa Verds, Entesa i Més per Menorca. Té la paraula la senyora diputada. Gràcies, president. Bon dia a tothom. Senyora consellera de Salut, Família i Benestar Social, considera correcte que el director gerent de l'IPSALU desautoritzi, mitjançant nota interna dirigida a tots els metges d'atenció primària, la valoració i l'estudi fet per un professional del propi servei de salut? Gràcies. Té la paraula la senyora consellera de Salut. Gràcies, senyor president. Miri, senyora Santiago, el director general d'IPSALUT el que va fer va ser informar els metges d'atenció primària que la prescripció de fàrmacs és una decisió lliure de cada metge, individualitzada per cada pacient. A tota la Unió Europea correspon a les agències competents l'avaluació dels medicaments i tot medicament legalment autoritzat, en el nostre cas per l'Agència Espanyola del Medicament, és susceptible de ser prescrit amb les indicacions autoritzades, evidentment. Moltes gràcies. Senyora diputada. Gràcies, president. Gràcies, consellera. Senyora consellera, vostè només ha llegit el pàrraf de baix, perquè el pàrraf de dalt, de la carta que vostè se refereix de la nota interna, és una desautorització en tota regla. Evidències científiques sorgides posteriorment a la publicació dels dos metaanàlisis comentats al comprimit, sense especificar quins són aquells anàlisis de referència que fa el senyor Bestard, demostren els biaixos associats amb dos estudis, per la qual cosa no és adequat utilitzar aquest metaanàlisi. Això és una desautorització en tota regla. No ho diu aquest grup parlamentari, ho diu tota l'Associació de Metges Comunitaris de Família. Que el director general d'IPSALUT, qui és el director general d'IPSALUT per rebatre aquests estudis científics? Senyora consellera, la salut pública d'aquest país té un problema que es diu Bestard, perquè actua de forma absolutament irreflexiva i en tenim moltes demostracions. Aquesta nota interna és una demostració. Ho és també el tema de Manacor, que vostè mateix ha reconegut que s'ha actuat d'una forma irreflexiva i que s'ha de reconduir. El tema de les persones immigrants sense recursos, que la directora d'immigració, després de 2 mesos que tothom, els mitjans de comunicació, l'oposició, diguessin que queden persones sense atenció sanitària, ara la directora general d'immigració efectivament dona la raó. El tema de l'avortament, que primer ha de pagar factures, que després no han de pagar factures, etc. El senyor Bestard actua d'una forma irreflexiva i això és un problema per a la sanitat pública. No es doni la garantia, senyora consellera, que mai pus des de l'IPSALUT se tornarà a utilitzar l'escut del govern per desautoritzar una tècnica i per loar els beneficis d'un medicament concret. Moltes gràcies. Senyora consellera. Gràcies, senyor president. Miri, senyora Santiago, jo no sé si és irreflexiu o no. El que està clar és que aquesta oposició és l'oposició més irresponsable que hi ha hagut en molt de temps en aquest Parlament. Perquè vostè m'ha fet una pregunta molt concreta i em treu una sèrie de temes que repeteixen una i una altra vegada amb l'únic fi de crear alarmisme i d'actuar com a agitadors, com els deia la setmana passada. Si vol, li contesto a la pregunta. Estem parlant en concret dels fàrmacs d'acció lenta per al tractament de l'artrosi. Jo no sé si vostè sap que en els últims anys, com vostè deia que diu la nota, s'han publicat múltiples estudis, metaanàlisis i no hi ha consens sobre si són condroprotectores, però sí que hi ha consens i s'ha demostrat la seva eficàcia clínica en quant a millora de la incapacitat funcional i en quant a millora del dolor articular. I també s'ha demostrat la seva seguretat. Com deia, són fàrmacs aprovats per l'Agència Espanyola del Medicament i li vull recordar que estan recomanats per diverses societats científiques. La Societat Espanyola de Reumatologia, la Societat Europea de Reumatologia, la Societat Internacional d'Investigació en Artrosis, la Societat Espanyola de Cirurgia Ortopèdica i Traumatològica, la Societat Espanyola de Farmacologia, la Guia Pràctica Clínica de l'Organització Mèdica Col·legial, la Societat Espanyola de Medicina Familiar i Comunitària, la CEMFIC a nivell nacional. Sosté la seva eficàcia en el control del dolor i el manteniment de la funció articular amb artrosis de genoll i maluc, però no amb la regeneració del cartílag.
També la Societat Espanyola de Metges Generals i de Família, la Semergen, respalden l'ús clínic de l'os Sisaoda en quant al control del dolor i la millora de la qualitat de vida. La circular del director general, entre d'altres coses, el que va aconseguir és que es retirés a la sala de lo contencioso administratiu del Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears un recurs contra l'Ipsalut degut a que s'estava recomanant la no recepta d'un medicament aprovat per l'Agència Espanyola del Medicament.